I a Catalunya, què podem fer? La producció agrícola sostenible vol acompanyar les explotacions catalanes en el camí cap a la sostenibilitat mediambiental, econòmica i social. Vetlla per l'estalvi d'aigua, la innovació i la tecnologia, la sanitat dels cultius, la fertilitat del sòl, la biodiversitat, la recerca, les energies renovables, l'estabilitat de les produccions, les bones condicions laborals, la igualtat social i de gènere, pel relleu generacional, la traçabilitat de les produccions, pel producte local amb un preu just. He vist que el sector agrícola vetlla per nosaltres. Poder canviar les coses està a les teves mans. Per Catalunya, per nosaltres, pels teus, pels meus. Ajuda'ns a fer el pas.